Amb l'objectiu d'allargar l'espai comercial de la ciutat fins a la plaça del Gra, l'Ajuntament ha realitzat diferents intervencions a la via pública d'aquesta zona. Es vol reduir el nombre de vehicles de pas que travessen Figueres pel centre, seguint el Pla de Mobilitat Urbana aprovat el passat mes d'abril. Volem estirar el que és el centre comercial, que ara podria veure's parat de manera natural, però parat a Rambla, carrer Camanyo, plaça Palmera. Volem estirar-lo fins a plaça Catalunya i plaça del Gra. Amb els canvis a la plaça del Gra es vol reconduir els vehicles que no volen anar al centre cap a la calçada dels Monjos. L'espai de la plaça del Gra serà més ampli. Plaça del Gra, ja dic, fora dels dies en què hi havia mercat, la seva activitat principal era que els cotxes hi passessin per al voltant. Això és el que volem acabar. És a dir, els cotxes hi passaran, no es talla la circulació als cotxes, però la plaça del Gra ha d'arribar a ser una plaça on hi hagi activitat i on hi hagi gent caminant. Per això estirem la superfície de la plaça. Amb motiu d'haver trobat el refugi i amb motiu de fer les obres de la coberta, es vol estirar pel cantó entre carrer Rutlla i el carrer que va cap a Calçada dels Monjos. S'elimina aquesta parada d'autobús que hi havia, que no té cap sentit, una parada d'autobús al mig de la calçada envoltat de cotxes. S'elimina la parada d'autobús, s'estira la plaça, la superfície, i es deixa el carrer amb un angle de 90 graus. Amb la peatonalització del carrer Concepció es vol canalitzar el pas de les prop de 3.000 persones que cada dia arriben en ferrocarril a la vella estació de la ciutat. Volem que els vianants que travessen des del centre cap a plaça de l'estació, en comptes d'anar sortejant cotxes a tots aquells carrers paral·lels, que és Blanc, Sant Cristòfol, Concepció i Calçada dels Monjos, trobin un carrer on realment s'hi pugui anar tranquil·lament a peu fins al centre de la ciutat, cap a l'estació o en sentit invers. Els semàfors del carrer Concepció es reutilitzaran per regular el trànsit en el carrer Empordà amb Dames Calvet. D'altra banda, les obres de remodelació de la plaça del Gra reprendran el mes d'octubre amb l'objectiu de que estiguin enllestides el mes de gener de 2014. Hi haurà diverses millores pensant en el mercat. Quan tornem a posar en funcionament la coberta hi haurà dues millores. Una, els paradistes trobaran un servei d'endolls, electricitat, perquè puguin endollar els seus aparells, els aparells que facin servir, balances, pagament per targeta, etc. I també posarem un punt d'aigua amb una arqueta a l'interior de la plaça per serveis municipals que puguin utilitzar-la. També es vol fer visitable el refugi antiaeri, que serà un atractiu cultural més per a la ciutat. Pel que fa a la zona de plaça Catalunya, s'està estudiant convertir un dels dos carrils dels carrers Rutlla i Castelló en espais de servei per millorar les condicions d'accessibilitat de clients i proveïdors. El tram del carrer Castelló entre els carrers Nou i Sant Antoni ha canviat de sentit per millorar el recorregut del bus urbà, convertint així la plaça Ernest Vila en un giratori. Alguns conductors encara no han assimilat aquest canvi.